I amb el tema de l'allotjament de la pàgina web, és crític que funcioni 24 hores? A veure, si volem anar a una estratègia clara de venda a través d'internet, tenim un pla de màrqueting, evidentment sí, que és bo. Que, a veure, 24 hores o més enllà del que normalment podem obrir la nostra empresa, no? Perquè és una de... O sigui, internet ens dona dues facilitats. Una, vendre a tot el món, l'altra, donar un servei millor. I dintre aquest millor està el 24 hores. Però clar, depèn què vulguem donar 24 hores. Depèn què, doncs, si volem contestar online les 24 hores vol dir uns costos també. Si volem qualsevol producte que ens demanin a qualsevol hora, enviar-lo a qualsevol hora, s'ha de valorar. Potser no té sentit enviar un producte a les 3 de la matinada o esperar l'endemà a les 8, no? Depèn de cada sector i cada producte. Si són productes de primera necessitat en quant a emergències no alimentàries, no? O sigui, són productes que si el temps és un factor important, potser sí que aquesta empresa ha de tenir un servei 24 hores, però d'atenció i de logística. Una tenda que li compren unes sabates per internet, no crec que ningú li demani a les 3 de la matinada si aquella sabatilla és millor o quan la podrà tindre, no? En cada cas s'ha de valorar, però evidentment hem de veure les possibilitats que ens dona, quins avantatges li podem treure i si donant-li aquests extras al nostre client els valorarà o no. Estem fent una despesa que no valorarà el nostre client.